Cardedeu ampliarà la seva zona de vianants al centre de la vila. Aquesta ampliació afectarà el carrer Doctor Klein i la carretera de Cànoves. Per portar a terme aquesta pacificació del trànsit, l'Ajuntament comptarà també amb el finançament de la Diputació de Barcelona, ja que hi ha un tram gestionat per aquest ens provincial. A la zona de Klein i carretera de Cànoves hi ha un ús eh, comercial important, i, com et deia, és una zona que es talla habitualment. És a dir, hi ha molt més ús que fa incompatible de dir doncs ara és una zona de, de cotxes, ara és una zona per, per vianants i la prioritat és aquesta. És a dir, creiem que estratègicament té més potencial aquella zona pels usos actuals i, per tant, s'ha prioritzat la inversió en allà. Aquest projecte s'integra dins el pla a Cardedeu amb bici a peu. On, a més, d'aquesta illa de Vianants es contempla connectar totes les escoles i parcs del municipi mitjançant carrils bici i impulsar camins segurs perquè els alumnes vagin caminant fins als centres educatius. Des de l'Ajuntament també s'està estudiant com transformar l'espai públic en fórmules de baix cos. A través de processos de participació ciutadana es pretén col·locar jardineres o bancs que canviïn l'ús dels carrers amb poca inversió.